Tot el que sigui fet a mà i amb ànima té un poder. I és el poder de que tu ets conscient de lo que estàs fent per la persona que ve. No és el mateix menjar-te un pop a peu de platja que a peu de muntanya. Trenques conceptes. Vinga. Soc José Bacruz, soc cuiner, soc el cuiner nòmada, el cuiner del bosc, el cuiner del camp, i tinc un projecte personal que es diu Le Clandestin. És un concepte molt simple i molt directe. Vens a menjar, vens a viure una experiència, vens a ser lliure, vens a obrir-te al món, vens a tocar aquesta persona interior que tens en tots els aspectes, gastronòmicament, visualment i auditivament. Ara agafaré la cistella i ens anirem amunt. Em faré un mate, però un mate que portarà fonoll, camamilla salvatge, i aquest serà el mate català. Fas la reserva i 24 hores abans se t'enviarà la ubicació. A partir d'aquí, el menú, sorpresa. Sorpresa perquè tinc 10 de... Doncs 10 de... Quan s'acabi, hi ha un altre plat. Gra, verdura, peix, carn, marisc... Productes els vaig a buscar jo. Toco molt el producte primari, intento trencar conceptes. Lògicament, podem menjar de tot l'any. Ostres, no fa falta. Si quan arriba aquell producte d'aquella temporada, l'agafaràs amb més força. La meva sala de restaurant és el món. I el món, a l'aire lliure, és viu. A partir d'aquí, mentre el fang es va secant, després li donarem un toc amb les brases i s'acabarà de fer la papillot. Canvia els colors, canvia les olors, canvia els sons, no? I llavors això fa que ens despertem d'algú que estem adormits, pel ritme que portem. Per exemple, tu estàs menjant un plat enmig de la natura i passa una papallona. Epa! Hi ha molta gent, i això passa, eh? Que, ostres! O de cop i volta et veu l'oms a fems. Això serà una de les vaixelles que utilitzarem Le Clandestin. Són herbes seques dels camps i dels boscos, on les deixem créixer, i això és un misto. Això és el potencial perquè s'encengui el bosc. Hem anat a buscar les canyes. Són les canyes de l'any passat, que són les seques. Sabeu què em passa? Quan faig aquestes coses, que les faig molt habitualment, em transporta a la meva infància. L'enyoro. I per mi, fer aquesta acció és importantíssim. Aquests records són els purs. El meu avi encara és viu, no? Però d'agafar i a les 5 del matí plantar-nos a la taula del menjador amb una paella al mig, amb un sofregit de tomàquet, esmorzar, agafar el tractor i anar a buscar la meva besàvia. Sobre els 7-8 anys vaig començar fent pa i a partir d'aquí vaig començar a entrar en el món de la restauració. Em vaig formar a l'Escola d'Hoteleria Joviat i a partir d'aquí compaginat amb els restaurants. On aprèn realment és treballant. M'he trobat a gent molt bona. He estat a llocs molt bons, a cases molt bones, i de tot això, el resultat, el que van sortint, és aquest projecte.
decideixo que necessito fer el mateix portat a l'altra banda. Avui tenim 18 persones i hi ha un al·lèrgic al crustaci. El menú anirà al consomé verd, farem la mandonguilla, farem el canaló, el cigró, la gamba física i líquida, el pebrot amb un pil-pil d'espores de bolets. Entrarem amb una amanida de dit. Hem fet una amanida amb una fulla, mozzarella, anxova, magrana, s'agafa així, de finger. Farem rap amb mostassa, a lo millor cau un arròs, arròs amb llet, de verdures i tal, i acabarem, encara no ho sé. Bé, no hi ha pressió, sortiu, ens divertirem i tot sortirà com sempre, superbé i ja està. Som-hi! Sí, sempre és preferible, com a negoci, necessites volum o fer més gent. Això és un negoci de no fer diners, és un negoci d'ànima. Hi ha etapes, les he passat molt dures, no? De dir, uau, és que necessito fer més gent. Però la part d'intentar fer una cosa única, divulgativa i a l'ordre del dia, em tiba més que no pas a fer els diners. Una mica de pedra. Ara ens anem amb una gamba vermella de costa, líquida i física, d'acord? Líquida i física. Hi ha dos gambes per plat. Super. Són etapes. No sé si hi haurà una etapa de dir, vale, fins aquí Le Clandestin, he donat tot el que he sapigut, m'he omplert i torno. Ja ho veurem. Un arroz con leche. Vale. De verduras. I ara le rallaré cítricos. Vale? Serà un arroz con leche de verduras. Sí? Falta sal? En aquest cas tenim un arròs amb llet, de verdures i cítric. Aquí reivindico el per què no puc transformar plats de primers en postres o postres en apartat de primers. El problema de l'hoteleria són els egos. Són els egos. I aquí... I jo he passat per aquí, hem pecat tots, però ho veus molt clar, no? Et poses una xaquetilla i, ai, bueno, i si et fiques el nom ja és... No, perdona? Abaixa. Abaixa. Fes-me unes llenties, uns cigrons, uns callos, un capipota, un... No, jo ara faig espumes, et faig... No? Bueno, comença per aquí, a fer-te unes llenties. Pollastre, foie i tòfona d'estiu. S'hauria d'incloure una assignatura a les escoles del menjar. Quantes intoleràncies o al·lèrgies n'hi han? Quantes n'hi havien en el passat? Parem, per acabar. Parem màquines. Parem, no? Ets un temple i aquest temple l'hem de cuidar per poder donar el millor de tu al món. Seria feliç si el llegat fora un cuiner que ha divulgat i que, a més, s'ha divertit. Jo crec que serien aquests pilars.